Els pastissers som molt optimistes per aquesta campanya de Pasqua 2025 perquè realment per nosaltres el tret de sortida ja l'ha donat a la figura de xocolata i ja hem vist com hi ha hagut moltes comandes, molts encàrrecs, els padrins ja han començat a encarregar la seva peça de xocolata pel seu fillol i cal destacar també que al final s'està convertint en una diada, és una tradició molt forta, cada any es ven més figura de xocolata, més mones de pastís perquè la gent es reuneix i això és un tret diferencial de la nostra societat catalana. I a més, és com un objecte de regal, és a dir, que la figura de xocolata realment no únicament la regalen els padrins, sinó que hi ha vegades que si hi ha una temàtica que encaixa, la pots regalar a un amic, a un company, a una companya de feina, a qui sigui, ja sigui perquè és una temàtica d'esports, perquè és del Barça. A figures de xocolata els pastissers estem elaborant tot el que són figures d'animals, de conills, de lleons, porquets, que els fem amb meitats d'ous i anem muntant aquesta figura. No hem d'oblidar que el Barça femení està en un moment excel·lent, ja porta anys, i la Aitana Bonmatí i l'Alexia Putellas encara hi són, i en quant al futbol masculí, doncs, sobretot Lamine Yamal i el Pedri. En quant a personatges infantils, està tirant molt fort el Lilo i Stitch, l'Avellana, el Bluey, i també torna, com que ho estan tornant a fer a la televisió, la bola de drac. Son Goku encara ens han demanat i llavors molts pastissers ja han tornat a fer el Goku. Continuen les tradicionals com són la mona de fruita o la mona de mantega. A més, els pastissers fem una crema de mantega que és molt untuosa, que té un sabor molt característic d'aquesta crema de mantega dels pastissers. Les bones de nata i trufa també es venen moltíssims i estan entrant també el que és la Sacher o també el pastís Sara. El pastís Sara, que és la mateixa base de la mona de pastís de mantega, tota envoltada d'ametlla filada. Com a figura destacable aquest any tenim a la Mia arqueòloga, que neix fruit d'una col·laboració entre la Universitat de Barcelona i el Gremi de Pastisseria. Aquesta mona ja porta 3 edicions, la Mia va ser primer biòloga, després geòloga i ara aquest any és arqueòloga. Tot això es va començar per fomentar en el món dels infants aquesta vocació científica i a més aquesta mona ve acompanyada d'un QR i aquest QR quan entren és un format educatiu, tenen algun joc i informació sobre el que és el món de l'arqueologia. El pastís, la mida de pastís estem parlant per una família de 5-6 persones, una mida de 3/4 de quilo, 750 grams, és la mona potser que més venda té. Llavors aquesta mona pot sortir, depèn, si li comences a ficar més ous, més plomes, però al voltant de 35 euros, 40 euros te pots portar una mona per una família.